I aquest cap de setmana la Guàrdia Civil ha realitzat diferents controls a la carretera de la Serra de Tramuntana. En total, han interposat 30 denúncies per excés de velocitat i altres 5 per renou. Es tracta d'una campanya que s'inicia dissabte i que implica la coordinació de la DGT i del Consell de Mallorca. De quasi una norantena de controls que han realitzat, també han detectat 24 infraccions relacionades amb l'estat dels vehicles.